Hola, en aquest vídeo ensenyarem com apagar i encendre per reiniciar un inversor Huawei. Anem a reiniciar l'inversor. Per reiniciar un inversor Huawei, el primer que haurem de fer és ubicar tres elements importants. El primer és els LEDs del panell frontal, que ens indiquen si l'inversor està encès o no, bé perquè estiguin verds fixes o fent pampallugues. El segon element que hem d'ubicar és el DC switch, el que connecta i desconnecta l'energia contínua que ve dels mòduls fotovoltaics i es troba en el marge inferior esquerre de l'inversor. I per últim, hauríem d'ubicar el quadre general de fotovoltaica, el magnetotèrmic associat a l'inversor. El primer que farem és apagar el DC switch, que és el que per on entra el corrent elèctric de contínua dels mòduls fotovoltaics, girant-lo en sentit horari fins a la posició off, que aquí baix es veu escrit. A continuació, el que farem és baixar el magnetotèrmic associat i veurem com els LEDs del panell frontal s'han apagat. Això indica que l'inversor ara mateix està apagat. Per encendre'l farem el procés invers. Primer pujarem el magnetotèrmic i a continuació girarem el DC switch en sentit antihorari i veurem com al cap d'uns segons els LEDs comencen a fer pampallugues i això indica que l'inversor s'està encenent. Aquest procés trigarà fins a uns 5 minuts fins que quedin els LEDs fixes. Si no tens clara la diferència entre un magnetotèrmic i un diferencial, que són els elements de seguretat que es troben en un quadre elèctric, en aquest altre vídeo t'expliquem què és i per què serveix cadascun d'aquests elements.